pels estudiants, aquesta lliga de debat el que suposarà és un nou repte, una nova activitat, una formació complementària a tot el que ens ofereix la universitat per millorar la nostra oratòria de cara al dia de demà, a la feina, que no ens sigui tan difícil poder enfrontar-nos a un superior, a un company que tenim de vora, ara d'expressar les nostres idees i poder defensar-les amb més ganes i més convençuts i amb més seguretat. Això és el que crec que suposarà, és un nou repte perquè és la primera vegada que se fa a la universitat, però jo crec que té futur i sobretot en la implicació del Parlament perquè ens obri les portes als estudiants, el que demostra que té interès per la societat i pel futur de la societat de la nostra comunitat autònoma. Per tant, jo crec que és molt important tant que la universitat hagi tingut aquesta iniciativa com que el Parlament s'ha implicat en la universitat per millorar la formació dels estudiants de Balears.